Diari de taller del 23 de juliol del 2023. Ja fa algunes setmanes que hem engegat de nou, aprofitant material que tenia per recuperar el fil conductor del que vaig estar treballant fins a mitjans de l'any 21. Per tant, pràcticament han passat 2 anys en els quals la meva activitat ha anat amb altres camins vinculats en el dia a dia del treball i de la circumstància de la supervivència emparada en el món laboral. Reprès tot això i amb l'inquietud irrenunciable de continuar aquest treball que porto començat fa molts anys ja, i un cop anar travessant totes les dificultats i vicissituds que m'he anat trobant al llarg d'aquests últims anys, vaig seguint el meu treball endavant. Aquests dies, en els vídeos de diari de taller, he anat configurant, gravant accions curtes, accions pictòriques curtes amb un aire matèric. No fa massa estona que, veient el camí, veient el que ha anat passant, amb aquestes pràcticament 10 o 11 accions que he fet, em dono compte que necessito alguna més, que l'obra em demana alguna més. Per això he inclòs una mica de color, per si el color m'atorgava un punt de diàleg que em potenciés l'acció pictòrica, la reflexió sobre el moment, la plasmació d'un temps, una certa poètica de l'instant newtonià, sense més càbales, una cosa molt matèrica, molt material, molt de la vida de cada dia en el desenvolupament d'un camí i del devenir de la matèria. Aquest temps. Aleshores, me'n dono compte de que si només es tracta d'introduir el color com un element, diríem, com un matís a dintre del joc, la gestualitat, la materialitat queda formalment en alguns casos adequada, en alguns casos agafa una certa força, però crec que el tema aniria més, o hauria d'anar més tal com ara m'he donat compte que em demana aquesta petita sèrie de 10 peces, em demana possiblement aprofundir més en la gestualitat, en el gest, en el moviment, en la percepció de que aquest instant pot ser definit per un moviment específic. Un moviment que pot ser més o menys planificat o no, depèn una mica
tarannà d'una peça amb l'altra, però que segurament em transportarà a una obra més potent en la seva definició, no? Penso que la resolució formal més o menys m'ajuda. L'oli es comporta bé, t'agafa força, m'agafa plenitud, vull dir, les formes, les ratllades, les masses, vull dir, tot això es comporta d'una forma correcta. El fet de renunciar al pinzell com a prolongació de la mà no necessito. No necessito una prolongació, puc arribar perfectament bé directament amb el meu cos, o, com he fet altres vegades, amb eines més vastes que pugui treballar des de més distància, que em doni una certa inestabilitat a l'hora de fer-ho, una mica d'inhabilitat, no? A l'apropar-me amb el meu propi cos, la distància del gest respecte a mi és molt més curta, està enganxada, i per tant em permet, diríem, agafar aquesta part, la meva, i estudiar-la una miqueta més a fondo, perquè la gestualitat vingui ben definida, sigui una acció ben definida, formalment clara, no tant per un joc, diríem, d'expressió, sinó per la definició d'una gestualitat que acabi configurant, formant una peça amb una forma necessària, tenint en compte que res de tot això és necessari. Per tant, en les properes sèries indagaré una mica més en aquesta connexió entre el pla i el meu cos, definint moviments molt més concrets, molt més amb major potència, no? Amb més definició, esperant que la matèria em segueixi retornant un resultat que pugui transmetre amb veracitat el que d'alguna forma pretenc, sense oblidar que no estem massa lluny d'un joc formal, d'un joc de divertimento, d'un joc en el qual les coses, diríem, interessants han de sortir com el vapor de l'aigua, no? Han d'anar sortint, en el bullir ha d'anar sortint, però aquest bullir és un moviment, és un joc, és una alegria, és una emotivitat, és una alegria que penso que sí que pot transcendir casos interessants.